Os dejo con James Money, de creador de Snap. James Money, creador de Snap, muy bien. John Mahoney, que en el 2003 creó Scratch y ahora es creador de Microblogs, que viene de Boston. James Money viene de Alemania. Y así tenemos una empresa tecnológica importantísima. Luis, ¿cuántos trabajadores tiene Target contando con los auxiliares de fuera? 480, ¿eh? Bueno, pero sabes que su empresa tiene 90.000 informáticos, ¿eh? Bueno, tenemos que Haka, que es una de los 90.000 informáticos de la empresa. Haka. Oh, I work at SAP? Sí, sí. Yeah. Aquí Bernat Romagosa, que había trabajado en el City Lab para Arduino y está integrado en el grupo. Y finalmente alguien de Mozilla Internet of Things, que es Kathy Giori. Básicamente, pues nada, es un equipo que trabajan por separado, se han unido y nos explicarán lo que han hecho. Va, muchas gracias. Bon dia. Se'm sent? No? Ara? Ara sí. Necessitem 8 persones voluntàries, si pot ser que estiguin una mica dormides. This is going to be fun. Molt bé. Aquestes persones voluntàries, agafeu aquesta placa i poseu-vos-la a la butxaca. Ara, si us fixeu a la pantalla, hi ha una sèrie de cavalls. Cadascú de vosaltres representa un d'aquests cavalls. Yeah, they should have done that. Val. Abans de posar-vos a la butxaca, us havia de demanar, perdoneu, que mireu el número que teniu a la pantalla i comproveu quin és el vostre cavall. És l'últim número que veieu, que tothom es fixi en el seu cavall. Perfecte, ja us els podeu posar a la butxaca. I ara el que haureu de fer és una cursa de cavalls, o sigui... Mai us heu de presentar voluntaris sense saber. Aquesta és l'actitud. Tocarem la trompeta. I comença la cursa en preparats. Llestos. Ja! Qui guanya? El guanyador ha rebut un trofeu. Ja podeu descansar. Volíem començar
Volem començar demostrant dues coses. Una, que tot això de l'enginyeria, la computació, no serveix només per fer diners, sinó que en realitat l'objectiu principal és passar-s'ho bé. I això és amb el que treballem nosaltres, en fer que aquestes coses siguin divertides, val? I accessibles. L'altra cosa que volíem demostrar és que també són fàcils. Tot aquest muntatge, fixeu-vos, teníem 8 plaques. Aquestes plaques han estat dissenyades per l'equip del CityLab en col·laboració amb l'equip de Microblocks. I funcionen amb un llenguatge que es diu Microblocks, que ja vam presentar l'any passat aquí a Robolot i que portem un any més desenvolupant. I us volem ensenyar una mica com funciona. Move over to Microblocks. Yeah. Aquest és tot el codi que tenim pels cavalls. Fixeu-vos que una part que potser no us heu adonat és que... fan soroll de galopar o de granota. Bàsicament el que estem fent és convertir aquestes coses en dispositius que es connecten a internet, això és el que fem aquí, i pintem la seva adreça a la pantalla perquè cadascú pugui reconèixer el seu cavall, i després el que estem fent aquí és simplement aquest sorollet. Detectar si hi ha moviment, fem sorollet. Val. Is that how you do it? Com funciona aquest programa? Aquest programa és un programa fet amb Snap. Fixeu-vos que estem fent servir blocs, blocs que són dinàmics i que són en temps real, no són blocs que tu escriguis i hagis d'enviar la placa. Això passa immediatament. Tu vas programar el programa i la placa va responent instantàniament. Quan estàs content amb el programa, desconnectes i ja ho tens fet. Val? Amb Snap el que estem fent és llegir cada un d'aquests cavalls, mirar si s'està movent, si s'està movent el fem avançar. No hi ha més. Quan un cavall arriba al final, li enviem un missatge a la placa dient-li que ha de mostrar un trofeu. Sí? La tercera part, fixeu-vos que tenim una placa que està desconnectada i un snap que està en aquest ordinador. No hi ha cables pel mig. Com ho fem, això? Això ho fem mitjançant un protocol que es diu WebThings, que és un protocol de Mozilla. Aquest protocol pretén estandarditzar tota aquesta quantitat d'informació que generem amb dispositius connectats a internet, el que es coneix amb la paraula de IoT, que a alguns no ens agrada gaire, però l'hem sentit massa, potser. Doncs el que està intentant Mozilla és estandarditzar aquests protocols. Aquests protocols, per Mozilla, aquestes coses són descrites en un format estàndard i qualsevol cosa que es connecti a internet es pot descriure fent servir aquest protocol, des d'un cavall fins a un sensor d'una porta, fins a un sensor de velocitat, fins a un mòbil, qualsevol tipus de dispositiu. Fixeu-vos que també, a part d'accedir-hi des de Snap, en aquest protocol hi podem accedir des d'una plataforma que ha desenvolupat Mozilla. Fixeu-vos que quan jo remeno això, eventualment ens mostra que està detectant moviment en algun dispositiu connectat a la xarxa de Mozilla. Val? Bé, això era una mica... la idea d'aquesta demostració també era mostrar com hem connectat totes les disciplines que teníem aquí, que són Snap, Microblocks, Snap, Microblocks i Snap, i Mozilla, i com en realitat no és tan complicat. Fent servir només dos petits programes construïts en blocs, hem pogut connectar una sèrie de tecnologies que fins fa uns anys això hauria estat una mica complicat, no? Una altra cosa? Val, i res, m'agradaria donar pas a... Who is talking now? John. El John, que us ensenyarà una miqueta més com funciona Microblocks. Oh, wait. Per si algú no hi era l'any passat i també perquè veieu les novetats. The first thing I want to say is, to thank Tony especially and Faber Residency for making it possible for all of us to come here. You might have already said that, but... No, do you want to translate? Or... Yes, yeah. Please. Vull donar les gràcies a Tony i a tota la gent que organitza la residència de Faber per l'oportunitat d'haver vingut aquí a treballar tots junts, que és una cosa que no passa gaire sovint.
Last year was the first time that we showed microblocks anywhere in the world. It was the world premiere of microblocks. And now we've been 1 year later of development. We're happy to show you again what we've done in the last year. And actually, our group is scattered all over the world. We go from Germany to Barcelona to Boston to California. So we span 9 time zones. Very hard to schedule meetings. L'any passat va ser, a veure si me'n recordo. L'any passat vam presentar microblocks per primera vegada i el lloc on el vam presentar va ser Olot, de tots aquells llocs per on està distribuït l'equip. I si no recordo malament, Joe, what did you say? I said we spent 9 time zones. Estem distribuïts en 9 zones horàries diferents, llavors organitzar trobades és bastant complicat. I per això agraïm molt l'oportunitat de poder-nos trobar un cop a l'any aquí a Olot per avançar. I us volia ensenyar, en John, els canvis que hem implementat durant aquest any. Bàsicament el que hem fet és estabilitzar el sistema, fer-lo una mica més atractiu a la vista. Si algú recorda de l'any passat, era una mica abrupte, una mica enginyer. I ara hem intentat donar una mica més d'importància a l'Steam. Actually, at this point, I'll just talk and you can translate. Okay. Tell me to stop when you need. Okay. This is a BBC microbit. Això és una placa microbit. La coneixeu? Sí, tothom la coneix? Més o menys. And I'm going to plug in. Ara el John la connecta. So it turns oops, yellow. Then I can start programming it just by taking a block like this and drawing something. La podem programar en directe. Agafem, per exemple, aquest bloc i dibuixem alguna cosa. I ens hem de connectar la placa. Connect. All right. So now. I piquem i el dibuix apareix immediatament. No cal que compilem, no cal que traduïm, no cal que fem res. La placa directament llegeix el nostre programa. Ho farem en català. So I can turn it off. And then this is a sort of a standard thing that you do when you're just starting to program an Arduino, is you make a program that blinks. Aquest és el programa estàndard que qualsevol persona fa quan comença a aprendre electrònica o Arduino. És aquest programa que fa pampallugues, encendre i apaga una llum. So if I don't like how fast it blinks, I might want to make that be a variable. So I'll call it D for delay. Fixeu-vos que ho va programant sense aturar el programa. Anem modificant el programa en temps real, mentre funciona. And you can see it's blinking faster because the delay is only 100 milliseconds. But I can change this even more easily by just clicking in this block and moving my mouse up and down, so faster. Clicant a dins de la ranura, si movem el ratolí cap amunt i cap avall mentre el mantenim apretat, fem pujar i baixar el valor, de manera que no cal ni que escrivim. I això es veu reflectit en temps real. So that's one of the sort of really important things about microblocks, is that it's live. You can change the program while it's running. As I was changing this number, it was actually changing the program, sending it to the microblocks board and running it. Aquest és un dels aspectes importants de microblocks. El fet que és el que diem programació en viu, programació en directe. Pots canviar el programa mentre s'està executant, pots provar les coses en temps real, no tens un temps d'espera. Això és molt important de cara educativament. Aquest temps d'espera pot fer que es perdi molta concentració, que es perdi la idea que tenim. So one thing is that because it's incrementally downloading it, I can disconnect at any time and connect a battery. L'altra de les coses importants de microblocks és que els canvis apareixen automàticament a la placa, de manera que quan volem, quan estem contents amb el programa, el podem desconnectar, connectar. I el programa segueix aquí, de manera que tenim una mica el millor dels dos mons, intentem tenir la part
dinàmic en temps real i la part autònoma, de poder desconnectar aquesta placa i que el programa segueixi funcionant. So that's one direction. This is going out from the microbit to output to the world, but a different thing that you can do is you can make a project, oh, I have to connect again. You can make a project that senses the world. Això és una de les direccions en les que podem parlar amb la placa, és emetre informació de la placa cap a fora, encendre llums. L'altra és rebre informació del món real i portar-la cap a la placa, sí, fent servir sensors. So this block says what the tilt is. Aquest bloc ens diu la inclinació en un dels tres eixos. But if I put it into this loop, I can make it graph in real time. Si el posem en aquest bucle, podem graficar. Graficar, existeix? M'estic fent un lío d'idiomes. En temps real, aquesta inclinació. So one other thing that this is capable of doing, it has a small radio. So I've programmed another microbit. Johnny, sorry, can you start the other script at the same time? Oh, sure. Això és una cosa que donem per feta, però també és un llenguatge en paral·lel. Podem fer tantes coses alhora com vulguem. Fixeu-vos que ara estem graficant mentre el programa d'abans de l'intermitent segueix funcionant. És la tercera de les característiques interessants de microblocks, el paral·lelisme. So I'm going to import a library called Radio. Ara importarem una llibreria, una biblioteca, que es diu Radio. Ho posaran en anglès, perquè si no, no acabarem aquí. And I'm going to write a little program that says when the radio message is received. Escriurem un programa que digui quan rebi un missatge per ràdio. Then I'm going to take the number from the radio, not the number from this microbit, but from another microbit. So agafarem el missatge que estiguem rebent per ràdio, el nombre que estem rebent per ràdio, i el pintarem en aquesta gràfica. So I can start that and you can set that one down while you're So actually I think that other one was still running. So yeah, let's hope that this works. You should start it. So this little flashing light shows that this is sending radio. Aquest petit LED indica que això està enviant informació per ràdio i aquesta informació l'està rebent aquesta altra placa, que com que està connectada a l'ordinador, podem graficar en temps real. I les dades que està enviant és la inclinació, és exactament la mateixa informació que estàvem rebent d'aquesta placa, però en aquest cas l'estem enviant via ràdio. Fixeu-vos que no hem necessitat ni connectar-nos a una xarxa, ni a Bluetooth, ni fem servir un protocol intern d'aquestes plaques que funciona via ràdio. So this makes it possible to do experiments where the microbit might be in something like a balloon that you send up into the air or on some kind of little mobile robot, and it's sending data back to graph in real time. Això possibilita, comunicant dues plaques entre si, fer experiments on una de les plaques està, per exemple, en un globus aerostàtic que enviem cap a l'aire per mesurar pressió, velocitat, el que sigui, o tenir una placa dins d'un robot, controlar-la des d'una altra, o rebre informació d'aquesta altra placa, etc. And that's, I think that's where we'll leave it now. There's a lot you can do with microblocks, and I very much hope that you will try it out. It's free, it runs on everything, and it's a lot of fun. Ho deixarem aquí, la part de microblocks. És lliure i esperem que el proveu, és gratuït, és lliure i funciona. De fet, he portat una caixa de llocs on funciona microblocks, perquè veieu que segurament teniu una placa on funciona microblocks. Funcionen molts, molts dispositius diferents. Vale? I és lliure.
Ara, com que tenim gent també de l'equip de Snap, volíem fer una petita, molt curta demostració de... d'alguna manera aquesta xerrada nova sobre computació física. I moltes vegades ens oblidem que els nostres propis ordinadors també són computació física, sí? També tenen dispositius que podem llegir i escriure. Tenim càmeres, tenim micròfons, tenim teclats, tenim ratolins, totes aquestes coses són hardware. De vegades, com que estem tan acostumats, les deixem de banda, no? I necessitem coses més, no sé, esotèriques. Però podem fer coses molt interessants amb els sensors que tenim a l'ordinador. I us volem ensenyar una de les novetats de Snap 5.0, que ha de sortir fa un mes. I say Snap 5.0 is going to be released 1 month ago. Yes. Sortirà aviat i una de les novetats és que podem llegir valors del micròfon en temps real. Okay. So I guess Bernard just said that I'm going to show something with the microphone because the data is really important. Great. So we got that new microphone block from which you can access the microphone on your computer and you can measure different data. So data is the most important thing in physical computing. You want to analyze it, you want to get it, you want to gather it. So I want to show you a project with microphone data. Tenim un nou bloc Snap. Amb el qual podem llegir diferents paràmetres del micròfon, entre altres coses el volum, la nota, la freqüència, etc. I'm sorry that I cannot show it in Catalan because my Catalan is really bad and it's really blocked, so sorry. Ho farem en anglès, tot i que està tot traduït al català també. Okay, so the project that I want to show you is how you can build an oscilloscope from the samples of your microphone. El que farem és construir una mena d'oscil·loscopi a partir de les mostres de so del micròfon. So the microphone samples block gives me a list of 512 samples. The samples is the amount the membrane swings, so it's basically the loudness of one sample, and its value is between -1 and 1. Les mostres són valors entre 0 i 255, que ens dona el micròfon. Go ahead. Okay. Bàsicament ens diu el volum. We're going to draw that, so first I'm going to make a variable which I call step, and I'm going to calculate the step that I have to move for each sample on the stage. So the step is the width of the stage, which is 480, divided by the resolution of the microphone, which is 512. El que fem és dividir l'amplada de l'escenari per la quantitat de mostres que tenim, sí? Okay, now I want to draw each item or the value of each item on the stage, so I'm going to take that U for each block. This is going to be a primitive in Snap 5. Agafem aquest nou bloc que es diu for each, que és per cada element fem una cosa. Sí. To access the samples of the microphone, and now I want to start over there, so I'm going to X minus 240. Ara volem començar a una punta de l'escenari. And then I want to move forward to the right for each sample. I ens anirem movent cap a la dreta per cada una de les mostres. So we're going to take our current X position plus the step for each sample. And the Y value is going to be the item, but the item is only between -1 and 1, so we're going to multiply that with a factor, let's say 150. Com que cada mostra va només entre menys 1 i 1, no sé per què he dit entre 0 i 255, entre menys 1 i 1, la multiplicarem per la meitat de l'amplada de l'escenari. Okay, aquest bloc el que fa és executar el que tingui a dins tan ràpid com sigui possible. Okay. Val? We want to put the pen down. Baixarem el llapis. And then at the end we want to put the pen up again. I el tornarem a pujar quan acabem de dibuixar. And in between we want to clear. So. I netejarem quan tornem a començar. Oh, but you need to do it forever. I'm missing. So this we'll do it once, and we're going to wrap forever around it to do it like multiple times. Ja ho farem per sempre. Yeah. Okay, let's try it. So Jens even brought me all these strange instruments that I can't play, so let's try that. And I also got this one that I can play. And I also got this one that I can play.
But you can see that it depends on the instrument, and also if I say something, the curve looks very different. So you can use that, for example, for physics lessons to kind of analyze different sounds and work with real world data and analyze it to do physical computing. MuseNet 5, yay! Yay. Also need a different adapter, right? Yeah. I've got it. Should we just switch chairs? Yeah, maybe switch places. Val. Ara la Cathy Giori de Mozilla ens explicarà la tercera pota d'aquesta residència de Faber, que ha sigut la connectivitat amb el Mozilla Web of Things. A part de connectar-nos a les plaques des de Snap, ho podem fer des de qualsevol dispositiu que tingui connexió a la mateixa xarxa. En aquest cas, farem servir la plataforma de Mozilla, que és el Mozilla Gateway. És lliure també, us podeu baixar una imatge per unes plaques que es diuen Raspberry Pi, que suposo que molta gent coneix. I la idea de Mozilla és acabar venent un dispositiu que puguis comprar i que estigui ja preconfigurat i que te'l puguis posar a casa, i amb el qual la informació que tu generis a dins de casa teva es queda a casa teva. Ens venen molts dispositius avui en dia d'IoT, que en realitat el que són dispositius de vigilància, que estan enviant les nostres dades a no sabem qui, perquè no són lliures i no podem inspeccionar-los. La idea de Mozilla és canviar tot això. És que aquestes dades es quedin a casa nostra i que puguem investigar el codi que les està llegint i on s'estan enviant. Fixeu-vos que tenim aquí una pantalla. Tot això està programat en microblocs, també, aquests dispositius. Fixeu-vos que tenim una pantalla on, remotament, estem encenent i apagant. Tenim també un LED. Ah. El cavall guanyador s'ha quedat en un estat de moviment. Però no només podem connectar coses que construïm nosaltres amb microblocs, sinó que podem utilitzar dispositius comercials i convertir-los en dispositius que respecten la nostra privacitat. Sí, si comprem aquestes bombetes o aquests aparells als que parles i fan coses, no podem estar segurs d'on va aquesta informació. Si connectem aquests aparells a Mozilla Web of Things, sabem que la informació es queda allà. Per exemple, tenim aquests botons. Sí, una pulsació l'encén, dues l'apaga. La idea és fer tots aquests aparells intercompatibles entre ells, perquè un altre problema és et cases amb una marca i no pots fer servir res que no sigui d'aquella marca. Si estàs obligat a fer servir les seves aplicacions mòbils, inclús les seves bombetes, no? La idea de Mozilla és estandarditzar tot això, que cadascú faci servir el que vulgui o que s'ho construeixi. Ara la Cathy està programant un sensor de distància. Amb microblocs. Fixeu-vos que es connecta, ens dona l'IP, ens dona la direcció de xarxa. Tornem a la interfície de Mozilla. Afegim el dispositiu. Ens diu que ha trobat un sensor de moviment, un sensor de nivell. Això és la informació que la placa està enviant actualment al gateway de Mozilla. Aquesta és la informació que Snap estava rebent i estava interpretant. Sí? No passàvem pel gateway, parlàvem directament amb la placa. Hem configurat també un llindar. Quan la distància passa d'aquest llindar, disparem una alarma. Fixeu-vos que trigueu una mica a actualitzar perquè el gateway no està pensat per monitoritzar. La informació arriba cada 5 segons. Es dispara l'alarma. I ara el que farem és escriure una nova regla
que el que faci és activar un altre dispositiu quan es dona una condició en aquest dispositiu. Sí, de manera que també tots aquests dispositius que comprem o construïm els podem crear regles que els relacionin uns amb els altres. Quan entri a casa, que s'encengui aquella llum. M'és igual si el sensor de la porta és propietari, és lliure, l'he comprat d'aquí, l'he comprat allà, l'he fet jo. M'és igual si la bombeta és d'aquest fabricant, d'aquell altre, o me l'he construït jo. Ara, quan la distància sigui menor de 30, fixeu-vos en la llum. S'encén i s'encén durant 5 segons. Com hem dit, s'hi pot accedir des de qualsevol dispositiu que tingui internet, per tant, automàticament tenim una interfície per controlar casa nostra des del mòbil. Sí, quan diem casa nostra, també volem dir l'aula, activitats educatives, etc. Oh, yeah. I per acabar, perquè fem tard ja. Per acabar us volíem ensenyar molt ràpidament la web de Mozilla Web of Things i també la web de Microblogs, perquè veieu on podeu aconseguir totes aquestes tecnologies per provar-les vosaltres a l'aula, a casa o on vulgueu. Sí? Bueno, així farem una mica de preguntes. Sí. Okay. Ah, perdó, ensenyarem una cosa més, no me'n recordava. La Cathy ens està ensenyant el gateway que té a la seva oficina de Califòrnia, a l'oficina de Mozilla, on hi té connectades tota una sèrie de dispositius, entre altres coses una càmera IP. Ara és de nit. Són les 2:30 de la matinada. Potser hi ha algun enginyer allà darrere. Ara hem encès la llum de color lila. Tornem a mirar la seva oficina i la llum de color lila s'ha encès. Bé, hem dit... Mozilla proporciona... Let me explain how we... Mozilla proporciona una interfície segura per parlar amb aquests dispositius que tenim a casa des d'internet, sense passar per cap proveïdor extern. Val? I ara el que farà la Cathy és encendre la llum controlant-la per veu. Turn off the balcony. Ha demanat que s'apagui la llum. Heu vist que l'icona s'ha apagat. Trigarà una miqueta. Triga 5 segons a actualitzar-se la imatge. I... Ah, aquí ho tenim. Val, tot això, tota aquesta part de Mozilla la podeu trobar a iot.mozilla.org. Aquí trobareu informació sobre com construir-vos aquest aparell. Bàsicament és comprar aquesta placa que té un preu molt assequible. Són 3 passos per posar-la en marxa. Jo he vist a la Cathy fer un directe i són 3 passos, us ho garanteixo. Which is also optional, right? Yeah. And then Microblogs. I per altra banda tenim la web de Microblogs. Can you maximize? Because it's thinking we're on mobile. Like on the green
Oh, it's still... Well, la pantalla és una mica petita i es pensa que estem en un mòbil, però... Yeah, that's okay. So click on... Podeu baixar vos microblogs des d'aquesta... Detecta automàticament el vostre sistema operatiu i teniu una mica d'informació per a alguns casos estranys on la cosa no acabi de funcionar immediatament i una mica d'informació sobre com començar. I teniu un botó de donacions perquè som un projecte lliure que vivim de l'aire, en realitat. Llavors, si algú té molts diners i no sap què fer-ne, nosaltres els acceptarem de molt bona gana i els gastarem en programar aquestes coses per passar-nos-ho bé. Gràcies a tothom. Tenim 5 minutets de preguntes, si algú té alguna pregunta. Hem vist en l'ordinador que té text woman i dir-li que per nosaltres és molt important, sobretot per dir-ho per la comarca i per la província en general, potenciar molt i molt i molt que les persones de les dones en el món So, so he just noticed your Tech Women sticker, and he says it's really important for the county. And tell him basically the U.S. State Department has a program that brings 20 to 22 countries of 4 to 5 women from Central Asia, the Middle East, and Africa to Silicon Valley every year. And twice a year we go out to one of the countries. So a month ago I went to Uzbekistan and we had a program for women in all of Central Asia. Això és una... Electronics and give workshops to the women in that country. És una iniciativa de l'Estat, dels Estats Units, del seu estat, on col·laboren amb dones de tot el món i organitzen trobades a Silicon Valley on s'hi estan per un temps i després... Ells van també, elles van també en aquests països, fan trobades anuals. I ara fa un mes la Cathy va estar a Uzbekistan ensenyant microblogs, ensenyant totes aquestes coses. I de fet, gràcies a això tenim microblogs traduït al uzbek. Només que perdona, seria possible fer una col·laboració amb la Cathy, coneix el programa i poder introduir el programa? Would it be possible to collaborate together and learn about this program and introduce it here? That's the goal. It's all open source, and our GitHub account has all the information. All our development is in the open public channels and public forums. So it's to enable using the internet without dependency on a technology giant. There's no dependency on Google, Amazon, and other. It's to be free and build these things for your own use. Després us pujau. Alguna altra pregunta? Pregunteu coses, que llavors no pregunteu coses i no les sé dir, ja no teniu la gent que ho sap, va. No, però en tot cas, amb tots els elements de totes les marques. Cada un té el seu protocol i alguns són bastant peliagudos. Però, bueno, és un projecte lliure, llavors la gent que té a casa aquests dispositius s'ha dedicat a posar hores i a... escriure adaptadors per a cada un d'aquests dispositius. Bueno, jo tinc una pregunta per la Cathy, però no va del que està fent aquí. Vale? És a nivell particular. Vale? Aquesta tarda veureu molts de projectes relacionats amb eficiència energètica, en concret, no amb eficiència, sinó amb la transició energètica de Catalunya entre el 2020 i el 2050. Vale? Tenemos aquí a Miguel Antonio Peña, que ahora está levantando la mano, que me explica a veces que ha viajado a California. Él es investigador del CSIC y yo desde que lo conozco, que hace como 10 o 12 años, siempre está con el hidrógeno. Y siempre me habla de California. ¿Qué tal está el tema de las energías renovables en California
y qué experiencia tienes tú? So, this year in Robolux... Sí, la pregunta es la última, ¿eh? La poso en contexto una mica. This year in Robolux, there's a whole lot about renewable energies and so on, and Miguel Ángel Peña, who works in renewable energies and is an investigator, well, you met him. Yeah. He's always talking about how the model in California is working very well. What's your experience with that, and do you know about it? Guido una macchina elettrica, o the solar sulla casa, sopra casa, California, tutto sole, molto sole. In your house. Yeah. So, sí, ella té plaques solars a casa seva, així que aquesta és la normal. No, normal, mai raro. Jo és que en tinc un aquí i semblo molt raro del bar. És la normal. Potser no és per la placa, Toni. Sabia la resposta perquè la vaig anar a buscar a l'aeroport i no sabia de què dir-li. Li treu una altra de les aigües i no en sabia més que jo. Però fa molta il·lusió perquè es veu que sí que ho tenen molt avançat, el tema. Aquí també el problema. Preguntes? Hem vist com comunicar el Microblog amb una placa a través de la connexió Wi-Fi. Teniu previst alguna dada per integrar Snap amb Microblog i treballar amb la resta de plaques que no tinguin? Sí, de fet, el que heu vist al principi és un primer pas cap a això. La cursa de cavalls, ja Snap parlant amb Microblogs. Ho farem tot mitjançant aquest protocol estàndard de Mozilla. Llavors, la idea del Jens és posar-se a treballar amb això ara que Snap 5.0 sortirà el mes passat i tornarà a tenir temps. I sí, data no la tenim mai perquè no som tan organitzats. Aviat. So, Jens, the question was, when is the Snap integration with Microblogs going to be finished? And I said, since you will release last month, you're now free to do it. Very soon now. About as soon as Snap 5 is going to be out. Per allà hi havia una pregunta? Potser no ho entès bé, eh? Per utilitzar aquest protocol de Mozilla, és obert? És obert. Pot treballar amb qualsevol placa, amb una reunió que podem treballar? Sí, sí. Amb el tot corresponent, amb qualsevol dispositiu, sobre quan tinguem... Però cal el gateway, no per això? És obligatori tenir... No, de fet el protocol és text, és un protocol que llegim, llavors tu decideixes implementar-lo o no. Per Wi-Fi, des de l'Arduino fins a arribar a aquesta manera núvol de Mozilla, exacte, a través de Wi-Fi simplement, sí. Sí, el gateway cal, perquè la idea de... Aviam, cal. La idea de Mozilla és que la informació es quedi a casa teva, llavors no hi ha un servidor central, val? Cadascú té el seu. Ara, no hi ha un núvol com el... No. Clar, és justament la idea contrària. No volem un servidor central, sinó que volem que cadascú tingui les dades a casa seva i en faci el que vulgui. Ara, aquest gateway te'l pots instal·lar en el teu ordinador. No cal que compris una Raspberry i el configuris. El pots instal·lar al teu ordinador o pots fer servir aquest protocol com estem fent nosaltres entre Snap i les plaques. Fem servir aquest protocol sense passar pel gateway. Simplement generem aquestes dades amb el format adequat en una banda i les llegim a l'altra banda amb el mateix format. D'acord? Sempre i quan tinguis una llibreria que algú ha fet per aquest dispositiu. Exacte, i per Arduino n'hi ha. Per Arduino n'hi ha, sobretot per les plaques que tenen Wi-Fi, i em sembla que n'hi ha un també, si vols connectar la placa directament aquí per USB. Llavors hi accediries, per exemple, des del mòbil o des de l'ordinador. Alguna altra pregunta? Si no, ho deixem. Sí. Sí. Via ràdio? What is the reach of the radio protocol, of the radio hardware? How long does it reach? Oh, the distance. It's about
They say outside it can be like 100 meters, inside more like 20 meters. A l'exterior pot arribar a 100 metres, a l'interior uns 20, si hi ha parets pel mig. Val? Alguna altra pregunta? Val, doncs moltes gràcies. Per cert, aquest any s'organitza la primera conferència de SNAP del món. No s'ha organitzat mai cap abans i serà a Heidelberg, Alemanya, els dies entre el 22 i el 25 de setembre. Si aneu a snapcon.org podeu veure tots els detalls. Esperem veure alguns de vosaltres allà. Sabem que alguns hi aniran.